Fem el nostre llibre de natura. L'objectiu del llibre de natura és reunir records de les nostres eixides al camp o al parc. Si alternem flors i fulles amb anècdotes i impressions, reflectirà la relació que mantenim amb la natura. Els materials que necessitarem per a fer-lo són mostres botàniques, cartolines de colors, regle, bolígraf, llapis i goma d'esborrar, pintures o retoladors, tisores, pegament i o cinta adhesiva i cordó o cinta. Necessitarem dos cartolines del mateix color i mida per a les cobertes. Decorem-ne una com a portada. Cartolines de la mateixa mida, però d'un altre color, seran les pàgines interiors. Caldrà fer forats en el marge dret i, amb l'ajuda d'un regle, marcar la línia per on doblegarem cada pàgina, a 1,5 cm de l'extrem. Distribuïm les flors i les fulles seques que vulguem posar en una pàgina o doble pàgina, sempre deixant espai per als textos i altres creacions. Perquè les plantes es conserven bé, és recomanable que hagin estat prèviament premsades. Per exemple, dins d'un llibre amb pes damunt. Expliquem on i quan hem recollit les mostres i afegim anècdotes relacionades amb elles. Per què ens van cridar l'atenció? Què ens suggereix la combinació de colors? Quin record ens evoquen? Què ens inspiren? Si volem posar el nom de la planta, podem ajudar-nos amb alguna aplicació mòbil. Il·lustrem-ho amb dibuixos nostres o fotografies. Apeguem les plantes amb pegament i cinta adhesiva. Quan tinguem totes les pàgines, les unim amb trossos de cordó o cinta pels forats que havíem fet en el primer pas. Fem llaços per si més endavant volem afegir noves pàgines. El llibre serà més bonic si combinem la botànica amb les nostres aficions. Ens agrada el dibuix, la fotografia, la poesia o la música? Aleshores, il·lustrem-lo amb un dibuix del paratge, un selfie de grup o fotografies artístiques. Escrivim versos, copiem la lletra d'una cançó o retallem una partitura. Només tu poses els límits.